És cert que és una empresa que es va crear per la construcció de l'estadi municipal de futbol que està ubicat a la Ferreria, per tal de que no computés en l'Ajuntament el crèdit quan el 50% dels ingressos d'aquesta empresa fossin generats per la seva pròpia activitat comercial. Això no ha estat així. Posteriorment se li va afegir un altre servei, que va ser l'oficina local d'habitatge, que tenia també l'objectiu de prestar una sèrie de serveis a la ciutadania i després també crear una sèrie de promoció d'habitatges públics. I es va valorar com un instrument, en aquell moment útil per la ciutat, perquè atesa el volum inversor que hi havia en aquells moments, si no haguessin trobat aquest instrument financer, que era a través de crear un endeutament per construir un camp de futbol, avui en dia no tindríem el camp de futbol que teníem a Montcada. Aquest instrument financer pel qual es va crear Montcada Òptima es va valorar una vegada desaparegut el que era Montcada Societat Municipal, i en un moment d'eufòria immobiliària a la ciutat vam intentar trobar un mecanisme perquè des del sector públic, tant com altres administracions, Incasòl Generalitat, Imsol Àrea Metropolitana, a través de l'habitatge poguessin exercir l'habitatge protegit, etc. Dir què és el que ha passat amb el mercat immobiliari jo crec que és innecessari en aquests moments, i aquells objectius pels quals l'Ajuntament, a més de construir camp de futbol, vam voler utilitzar aquesta empresa per prestar tots aquests serveis, no han donat els resultats. No estem d'acord en la proposta que se'ns fa en aquesta liquidació, i entre d'altres, perquè un dels punts en què fa referència, i així ho vam fer-ho constar a la comissió informativa, i així ho vam dir-ho, es tracta que es subrogui a l'Ajuntament tots els drets i deutes de Montcada Òptima, tots els drets i deutes de l'oficina local d'habitatge, que no en veiem quins són els beneficis tal i com ens ha portat la proposta que després s'aprovarà en el punt 4. Com que no estem d'acord de la manera com es porta a terme, ni se'ns ha dit quin tipus de beneficis en traurem al respecte, ans al contrari, entenem que no hi donem suport. Els informes que finalment hem rebut aquesta tarda, jo, entre que podia tenir lagunes i problemes per poder comprendre, més que res que el que posen al paper no és el que m'arriben a les oïdes del boca-orella, m'hauré d'estendre. Hoy estamos ante la crónica de una muerte anunciada y además pospuesta varias veces. Pospuesta, primero se anunció antes de las elecciones por parte del Partido Socialista, y después de las elecciones, 6 meses después, pues finalmente llega a este plenario para que sea una realidad dicha disolución que desde el Grupo Popular hemos solicitado algunas veces que se disolviera esta empresa municipal. Esta empresa, como otras creadas por este Gobierno, ha sido inútil, ineficaz, y ahora además nos hemos de hacer cargo de todas les deudes, crèdits i hipoteques que dicha empresa ha generado. Primer, l'argument que havia per dissoldre la societat era que no podia fer aquesta activitat, que estava donant pèrdues, i que teníem un exemple anterior, que era el de Montcada Societat Municipal, que l'havien tingut que liquidar amb unes pèrdues, o sigui, a costa de les arques municipals. En aquest moment tenim una societat que està gestionant uns pàrquings que era d'una societat que li van traspassar a l'altra amb uns valors molt superiors als que realment s'estaven en llibres per poder compensar part de la pèrdua. Tenim que està gestionant el camp de futbol, la inversió que se va fer, perquè si no, no podia fer-la directament a l'Ajuntament, i que està gestionant l'oficina d'habitatge. Bé, si resulta que anem a liquidar una societat, però tots els serveis que estava fent aquesta societat li traspassem a l'Ajuntament, li estarem traspassant a l'Ajuntament les pèrdues que tindria aquesta societat d'haver estat funcionant normalment.